Bona tarda, avui estem a l'Olímpic. Tothom sap com juga la Penya, no? Que és un equip que es van posar com a objectiu de la temporada arribar als 1.000 triples tirats. No sé si arribaran o no, però està clara la seva filosofia. Ells, tant des dels primers segons com els últims de cada atac, doncs el seu principal objectiu és trobar una situació de 3, hi ha hagut un passe, hi ha hagut 2, 3, 4 passes o simplement arribant, no? Tenen jugadors d'aquestes característiques, tant interiors com exteriors, i es basen en aquesta història. Tenen bons jugadors de pick and roll, com els seus 5, i llavors tenen 2 4 que poden tirar de fora, tot i que són més perillosos tirant de mitja distància o fins i tot penetrant, no? Com el Sutton i el Nacho Llobet, que juguen molt bé entre pivots, que fan bons rols, i llavors tenen el tema del rebot ofensiu. Nosaltres tenim clar com volem jugar, tenim clar quin tipus de joc ens trobarem, i és un equip que pot estar 5 minuts sense notar fàcil, i cada cop i volta en 3 atacs et fiquin 3 triples i et canviï el partit, no? I nosaltres sabem que hem de tenir una mentalitat freda, d'estar preparats, de ser constants 40 minuts, i que ells tindran alts i baixos, i es basen en això, no? A nivell defensiu estem contents del nostre treball i hem de trobar la confiança per estar bé a nivell d'atac, no? Trobar bons tirs, passar-nos la pilota, i hem fet una molt bona setmana, i la incorporació del Patrick ens pot ajudar en temes d'energia, de rebot ofensiu, de córrer al camp obert. És un tio que és àgil, que és atlètic, i creiem que ens pot ajudar molt, sobretot perquè ve fresc. I res, sabem que hi haurà molta gent de Manresa que ens vindrà a recolzar, i esperem poder sortir tots contents d'aquí. Ens veiem ara, som-hi Manresa.